Euromed, destinació Castelló i València, que surt a les 15 hores 24 minuts. Preguem als senyors viatgers que s'adrecin al punt de recepció situat al vestíbul de l'estació. Gràcies. Euromed, destino Castelló i València, con salida a las 15 horas 24 minutos. Rogamos a los señores viajeros se dirijan al punto de recepción situado en el vestíbulo de la estación. Gracias.